La màgia dels Reis Mags ha tornat a omplir els carrers de Montcada. Tot i l'amenaça de pluja, la tradicional cavalcada de Reis s'ha celebrat amb total normalitat i ha reunit centenars de veïns i veïnes que no han volgut perdre's una de les cites més esperades de l'any. Melchor, Gaspar i Baltasar han recorregut el municipi acompanyats per més de 500 participants, música en directe i animació, en un ambient festiu que ha resistit les baixes temperatures i ha mantingut intacta la il·lusió dels més menuts. Per a mi la cabalgata de Reis és un dia molt especial. Jo crec que per a tots els xiquets i per als no tan xiquets la nit d'avui és molt especial i s'ho passem superbé. I per nosaltres és un honor poder estar avui en una carrossa fent a tots els xiquets feliços i disfrutant com a xiquetes. Durant el recorregut, 6 carrosses i 5 camions d'associacions locals han desfilat junt amb agrupacions musicals i culturals. Els Reis Mags han repartit caramels, llepolies i balons al llarg del trajecte mentre les famílies omplien les voreres demostrant que ni el fred ni la previsió meteorològica han pogut amb la tradició. La gent, els xiquets, les famílies han disfrutat moltíssim. S'han emportat, jo crec que totes les pilotes del món, perquè ha sigut una cavalcata molt concurrida de gent. I res, el més important de tot és que els hem donat la clau de la ciutat de Montcada per aquesta nit puguen entrar a totes les nostres cases. I no s'oblideu de ninguna, eh? La cavalcada ha finalitzat a la Biblioteca Pública Municipal on ses majestats d'Orient han sigut rebudes amb entusiasme pels xiquets i xiquetes del municipi. Com a colofó, els Reis Mags han entregat prop de 2.000 xoguets, posant el punt i final a una vesprada plena d'emoció, somriures i esperit nadalenc. Que esta nit s'aplegui tota la il·lusió, que se porten molt bé i esperem que s'arrepleguen tots els regals que han pogut demanar. I el que no, doncs que no passa res, que l'any que ve el tornen a demanar. Un any més, Montcada ha viscut una nit de Reis multitudinària demostrant que la il·lusió pot més que la pluja i el fred.